vine, acompanya'm. Mira, veus? Aquí tenim enciams de dos colors. Aquí per aquí al mig tenim remolatxes. Per què començo a dedicar-hi? Perquè, bueno, jo vinc de Barcelona. M'expulsen de Barcelona perquè els preus dels lloguers eren escandalosament alts i els preus dels pisos eren escandalosament alts. I vinc a Cardedeu. Amb aquella motivació de que a mi m'agrada ser cada vegada fer les coses per mi mateix. Tinc el repte a la vida de voler fer tot allò que m'agrada. I una de les coses que pensava que podia ser molt beneficiós per mi era poder abastir-me dels meus propis aliments. I a partir d'aquí trobo a una persona gran que no es podia cuidar del seu hort perquè ja era massa gran, però que sí que té un terreny de 300 metres quadrats i arribem a un acord. Jo poso la mà d'obra i poso tots els gastos i el terreny. I així és com vaig començar a aprendre a cultivar un hort, gràcies a una persona que em va estar ensenyant durant 2 anys. I aquí tenim el fruit dels nostres esforços. Una pastanaga magnífica. En unes 16 hores a la setmana, una família es pot més o menys autoabastir de pràcticament totes les verdures que necessita. Maravilloso. I sense tenir que rentar-la, perquè saps que són les teves maduixes. A mi, personalment, em dona... O sigui, a part del menjar, que és obvi que un hort et dona de menjar, em dona satisfacció personal. Satisfacció personal de saber que jo sóc capaç d'autoabastir-me dels meus aliments, d'aquella capacitat de no tenir que dependre d'algú que em porti el menjar. És la meva afició, o sigui, hi ha gent que se'n va a jugar a pàdel, jo me'n vaig a cultivar tomàquets, i totes dues coses són igualment dignes. O sigui, hi ha gent que treballa unes quantes hores per guanyar un sou i després pagar un centre de pàdel, jo treballo menys hores per dedicar-me a l'agricultura que em dona de menjar. És una altra forma d'organitzar-se. El que és molt divertit fer cervesa és fer cervesa amb amics. Cal reconèixer, vale? I nosaltres tenim un club, el Club dels Cerveseros de Cardedeu, on som 10 persones, cada 3, 4, 5 setmanes ens reunim i fem un lot de 70 litres de cervesa, que surten unes 15, 16 cerveses per cap i cada vegada anem modificant la cervesa. Ara la fem negra, ara la fem rosa, ara la fem vermella, ara la fem amb molt de llúpol, ara la fem sense, anem experimentant, anem fracassant, ens van sortint dificultats, se'ns aboca cervesa pel terra, no se'ns filtra bé, ens ho passem de conya i mentre fem cervesa, bevem cervesa i tots amics. Crec que enriqueix molt i sobretot que els coneixements aquests que tu adquireixes vés a tu saber si algun dia et faran falta. Després quan marxes em dus un enciam, eh? Home, no cal. Tal regal, home. I sí, és una professió estupenda.